Hola, bona tarda, benvinguts al desè, ja fem les dues xifres, benvinguts al desè programa de el Sabadell a la pell. Hem de posar-li una espècie de disseny de la intel·ligència artificial, que en tenim moltes, al nostre canal, al nostre mitjà. Som-hi! Comencem. Avui parlarem del Sabadell, de la derrota davant el Rayo Majadahonda, de la prèvia del Deportivo, i d'altres fets, el femení, el juvenil, el filial, l'inclusiu i la incursió, en aquest cas, a la Unió Esportiva Rubí, a la nova Creu Alta, en un partit de Copa del Rei que en principi jugarà al seu camp. Pensàvem que jugaria a la nova Creu Alta, però no. Comencem. Opinions sobre el partit de dissabte contra el Rayo Majadahonda. Som-hi. Sí, qui vulgui començar. Començaré jo? Vale. Començo jo. Sí. Doncs molt del mateix. Ho vaig escoltar a la ràdio, però les sensacions van ser les mateixes que en jornades abans, no? Que l'equip, el partit va demostrar que l'equip no rutlla encara. Que no... És evident que el canvi d'entrenador no es nota en el primer partit, però tampoc Bofill va demostrar que canviés molt la cosa, no? Perquè ja abans del partit l'11 va ser calcat al de l'era Lledó. També l'actitud de la defensa, no? En l'1-0 i sobretot a partir després del 2-1, que va deixar manifest que ens podria haver caigut una golejada impactant. Sí. Que per sort Hortolà va poder refusar unes quantes i ens vam quedar amb un 3-1 que fa mal igualment. També el fet de que el problema no només sigui que el problema sigui només a la gespa, no? Podem canviar 10 cops d'entrenador, que el problema el tornarem a tenir present jornada rere jornada. Sí. Aquí cal un altre canvi d'aires, però la gespa sobretot. Perquè si no costarà molt de veure un nou Sabadell. Sí. Següent, Pol? Sí, seguint en la línia del que comenta l'Andreu. Sincerament, i en la meva opinió, crec que s'està transformant ja en una espècie de mal endèmic, aquest del canvi d'entrenador. L'alineació és la mateixa, tant formació amb defensa de 5 com amb jugadors. És un 11 calcat. Li traiem aquesta credibilitat a entrenador nou victòria segura, per tant descartat, el Sabadell no entra en aquesta petita equació. I seguint en tema de sensacions, es podria haver donat una espècie de cop sobre la taula en el canvi d'actitud dels jugadors i també de l'entrenador, però sembla ser que la línia segueix sent descendent. Hauríem d'aprofundir una mica més en els temes que originen tot això, si la planificació ha sigut bona, que sota el meu parer crec que sí, ha sigut una bona planificació, però amb persones equivocades. Els jugadors són bons jugadors de la categoria, inclús algun superior. Llavors hauríem d'investigar d'on s'origina aquest problema. Per sort, això és una lliga molt llarga. Aquesta jornada tenim una gran oportunitat un altre cop. A reivindicar-nos, sí. Estem tenint bastantes molt bones oportunitats i aquesta, si no és la millor o la que millor es presenta, és de les millors. Un estadi, jugues al teu estadi amb un equip de primera, per què no? Ho direm, és un equip de primera amb una afició de primera. S'està reflectint en el nombre d'entrades visitants venudes. Des d'aquí també felicitar el Sabadell per aquesta facilitat que els està posant a l'afició visitant. Tant de bo s'aprengués en alguns altres camps a facilitar aquestes entrades als visitants, i també felicitar el Deportivo per tota la mobilització que estan tenint. Tot i els resultats idèntics als del Sabadell, excepte aquest últim empat
d'aquesta jornada. Sí, cert. S'ha de reconèixer la bona tasca del Deportivo, sigui la categoria que sigui. Joel? A veure, a banda de tot, vull dir que només vaig veure la primera part, la segona la vaig escoltar per la ràdio, o sigui, no sé molt bé, vaig veure els gols, però la segona part no puc parlar-ne, perquè no la vaig veure. I bé, abans de començar el partit, sí que és veritat, com em diuen els meus companys, que va ser un 11 molt calcat, l'últim de Miki, i que em va sorprendre molt la posició que va jugar Pau Resta de pivot defensiu. Quan té més jugadors al mig camp, crec que era una cosa molt innecessària. La primera part la va jugar bé, Pau Resta, però la segona ja es va notar, perquè ja no era la seva posició. Hasta el Silveira i Carrión van tornar a la banqueta un altre cop, i no sé per què, si són els millors que tenim. Jo amb el Manel i Cristian Herrera la panela del partit que fa. I bueno, lo de Biel Farres, que no sé si ho vau escoltar, que no va viatjar amb l'equip per decisió del tècnic. O sigui, a mi això no m'agrada molt. No, això està clar. No sé si, Miquel, Sí. teniu alguna informació més respecte al que va passar. Això jo també tenia coneixement. Van comentar els grups de tertúlia que el de Biel Farres no pintava gaire bé. S'ha quedat a casa per decisió tècnica. Per tant, no es va comentar res, simplement que no pensaven que jugarà contra el Depor. O sigui, no pensaven... Potser, o sigui, jo vaig plantejar que jugaria contra el Rayo Majadahonda, no va ser així, i és molt inviable que jugui contra el Depor. És més, jo crec que marxarà al mercat d'hivern. Sí, sincerament, jo també penso el mateix. També destacar els canvis per part de Bofill. Crec que van ser uns bons canvis a nivell de jugador per jugador, no alguns invents que ens recordaven a jornades passades. Sí. Crec que van ser un bon canvi. Si no m'equivoco, Naranjo va tenir uns minuts, cosa que segurament li va anar molt bé després d'arrossegar aquesta lesió en un mal tram, no? Perquè sempre començar més tard dona certa desavantatge, però la veritat no em va desagradar gens. De fet, podria optar per treure'l aquesta setmana. Jo sempre he sigut partidari d'una doble delantera, Manel i Guillem, i en aquest cas apostaria també per Baselga i Cristian per les bandes a nivell de mitjos, no tant com a extrems, per reforçar aquest mig del camp. No sé com ho veieu. Sí, ho veig clau perquè crec que amb la part de suport defensiu al mig camp és molt important reforçar-ho perquè és el que més ens ha costat aquestes setmanes. De cara al partit del Depor, això com ho veieu? Doncs, pel que fa al que comentàveu de Biel Farrés, doncs, si era peça del projecte que comentaven l'altre dia a la roda de premsa de presentació de Bofill, no ho sé. Si s'ha volgut fer un canvi ja de primeres amb Bofill i incorporar nous jugadors, o és que va ser un error, per dir-ho així, perquè de partits n'ha jugat comptats, si és que ha arribat a aparèixer. O sigui que em preocupa que aquests fitxatges que es van fer pensant en aquest projecte caiguin. No dona molta fiabilitat. De fet, van sortir alguns que defensaven la idea de projecte de l'era Lledó, que ja quasi ni ho defensen després del desastre a Madrid. Sí, això està clar, és normal que no es defensi. Al Marruecos i no sé qui més han entrenat ja amb el primer equip. Això espero, és una bona notícia. A veure,
Sobretot perquè són dos jugadors que estan en bon rendiment. I Paul Cid, jugador del juvenil A, que crec que ha tingut algunes participacions amb el juvenil A ben destacables aquesta temporada. Opinions sobre el partit de dissabte del Depor? Traiem més coses que més us preocupen. Sí, aprofitant, Miquel, aquest petit incís que has fet de Marruecos i el jugador del juvenil A, crec que és una molt bona notícia en un mal moment. És a dir, no crec que cap entrenador o pocs entrenadors puguin atrevir-se a incorporar-los, ja sigui ni de refresc. És una gran notícia, esperem que continuïn amb aquest rendiment ascendent i si les coses continuen així, ho veig difícil, però si les coses continuen, si les coses evolucionen cap a bé, perdó, trobo una bona oportunitat perquè els jugadors de la base es vagin incorporant com a mínim a la dinàmica d'alguns partits del primer equip. A nivell del Depor, què em preocupa? Al mig del camp. És l'única cosa que em preocupa. Gols fem, si és veritat que normalment els fa el mateix. Gols fem, em preocupa el mig del camp, sobretot. Tema de sortida de la pilota, des del mig del camp també es perden moltes pilotes i no ja a nivell numèric i a nivell d'estadístiques, sinó a nivell de sensacions, sobretot de contundència, no? En alguns trams del partit bastant recurrents últimament, hi ha la sensació de que l'equip al mig del camp desapareix, que no hi ha jugadors, quan de fet el gran flux de jugadors es troben al mig del camp i a darrere, perquè amb 5 defenses tens una gran afluència de jugadors en aquest últim terç del camp i per alguna raó que se'ns escapa tenim una poca fiabilitat i contundència i és una de les coses que més em preocupa. Crec que aquí, en aquest cas, hauríem de reforçar-ho més. Trobar jugadors o, si més no, intentar encaixar amb la peça que pugui unir aquest mig camp que està tan obert i tan desprotegit. I per això ens passa el que ens passa. Sobretot ara que Jonander Amelivia s'ha lesionat i que Pablo Monroy ha tornat a estar expulsat. Si voleu comentar alguna cosa de l'expulsió de Monroy de dissabte... Jo volia afegir el del tema de Marruecos i l'altre partit que no recordo ara, de jugadors del filial que pugen al primer equip. Ho trobo una peça fonamental per fomentar la joventut talentosa que tenim al futbol base al primer equip, que aquesta és la idea, fer un tipus pedrera per tenir jugadors de la casa que ens donin el seu fruit d'aquí un temps, que esperem que no sigui gaire llunyà. I fora d'això, de prèvia del Sabadell Depor, comencem a fer-la o ja farem més endavant? Sí, comencem a fer-la. Tot el que puc aportar endavant. Sí. Doncs començo amb lo de la prèvia. Malauradament ens trobem amb aquest derbi, aquest clàssic del futbol espanyol davant el Deportivo La Coruña, que malauradament no és com ens agradaria ni nosaltres ni els aficionats gallecs de la situació. Tot i això, ells es desplaçaran en massa com ja fan normalment i sembla que donaran una estampa que farà goig a la nova Creu Alta. Per tant, demano que els arlequinats hi anem també en massa a la nova Creu Alta i demostrem que Sabadell són del Sabadell en les bones i en les dolentes. Que som al costat del nostre equip. I una altra de les coses, també, que el Depor, encara que es trobi com nosaltres allà baix, no podem caure en la trampa pensant que ens serà un rival directe en el llarg termini de la temporada, perquè ells tenen pólvora, saben com explotar-la i jo crec que serà un dels equips que acabaran en zona alta aquest any, dels favorits per fer play-off i fins i tot si es posa les piles aviat de descens directe, no?
també molt semblant al que dèiem abans de l'estat actual de la nostra plantilla. Àlex Gualda ha fet així declaracions per començar a preparar el duel i ha dit que una victòria davant del Deportivo seria un xut d'energia i moral Això segur. extraordinària. També una de les curiositats d'aquest Sabadell Deportivo de la Corunya és el fet de depèn dels resultats que treguin els gallecs de la nova Creu Alta, el seu tècnic pot veure's afectat. Com podríem passar una situació com la que hem passat nosaltres recentment. Sí. Això sí. I per mi, lo de la prèvia ja en seria tot. Joel? El partit de dissabte és un partit molt especial, com haveu dit vosaltres, perquè són dos equips molt històrics, que sí que és veritat que la situació a la taula de la Lliga pues, no és la millor. Aquest partit a la jornada que estem haurien d'estar els dos el més a dalt possible, però per temes esportius pues, no ha pogut ser. I aquestes són coses que en aquests moments es mostra la bona afició, com sempre fa el Depor a casa. Nosaltres ens costava molt ficar més de 3.000 persones. I per això jo també vull fer una crida a tota l'afició, que són 20 euros o 15 euros que costa veure el Sabadell, que és l'equip de la teva ciutat i que animi, que estiguem presents, però que sempre hem tornat. I bé, de jugadors del Depor, jo sempre ho dic, Lucas Pérez, a la mínima que un error que vegi, la pot ficar. Sí. Dissabte és una prova de foc. A veure què fa Pau Restasol, perquè el Mevidi està lesionat, no té el Monroy tampoc. I són jugadors claus. I la davantera pues, faria també el mateix del Pol, posaria el Naranjo, però un canvi va ser a la banqueta, que posaria Vladis. Perquè Vladis és un jugador que sent l'escut i crec que en aquest partit el Deportiu no sap com juga molt. Com és un jugador que té sempre pocs minuts, crec que és una arma de doble filo. I també vull dir una cosa, que els tècnics, els 4 últims tècnics del Sabadell, el primer partit Hidalgo el va perdre, Muniz també el va perdre, Miki va aterrar bé i ara Bufill ha perdut el primer partit. O sigui que Miki ha sigut l'únic dels 4 que va complir l'entrenador nou, Víctor Segura. Exacte. I un altre que l'he vist per allà per Twitter, un conegut nostre, com ha dit el Pol moltes vegades, del Nil, que jo no m'havia fixat, però el Sabadell, la jornada 8, està a la mateixa posició que la Moribeta l'any passat. Sí, confiem que acabi igual. Sí, va pujar. O sigui que allò ho deixo jo. Tot és possible. Heu de comentar alguna cosa més sobre l'actualitat del Sabadell o passem a parlar del Rubí? Sí, Miquel, jo. M'agradaria fer un parell d'incisos. No sé si alguns recordeu un Sabadell Deportivo, ara me'n remunto al 2012. Sí. Recordar només l'assistència, 7.100 espectadors i 1-0 a favor del Sabadell. Amb un Depor líder. Després, el 2013, Sabadell Depor un altre cop, 0-3, gol del Depor, que si no recordo malament va vestir de groc aquell dia. I després, al febrer del 2014, un Deportivo Sabadell amb un resultat final de 2-1. També aprofitar a la mateixa temporada que el Sabadell va guanyar 2-1 al Depor, allò va ser la tornada, a la anada, Depor Sabadell 2-1, 23.000 espectadors a Riazor al 2011. Ja està, com a dada em sembla una grandíssima dada, és a dir, el Sabadell pot guanyar el Deportivo, que jo recordo a un Deportivo plegat d'estrelles el 2012, com bé dit, per exemple, i qui millor que representar el Depor que Valerón. Valerón va estar a la nova Creu Alta, Valerón ha jugat a la nova Creu Alta,
i l'Aleron també ha perdut a la nova Creu Alta. I És a dir, tant. una situació molt similar a la de Lucas Pérez. Veurem. A nivell estadístic i anecdòtic sembla favorable. Veurem. Sí, tinc aquí las dadas. Últim Sabadell Deportivo, duplet de Borja Bastón y gol de Javier Arizmendi, el señor que levantó el puño alto y salió con aquella bandera del águila en una celebración. I diria que no era fatxa. En fi, i després d'un Deportivo 2 Sabadell 1, l'1 de febrer del 2014, Salomau i Toché van marcar pel Depor. El gol Arlequinat va ser obra de Sotan Tanabe. Sí, Deportivo 2 Sabadell 1 2011, gols de Valerón i Andrés Guardado. El gol Arlequinat, obra de Nabil Baja. Després ens hem de remuntar a l'any 91. Ramon va ser l'únic golejador d'un Sabadell Deportivo jugat el 24 de març. Per tant, dades que criden a l'optimisme. El gol de Lanzarote, aquell any, i que estan en una situació complicada, encara podem anar a pitjor. A millor. També podem anar a pitjor, però s'ha d'intentar anar millor. Això hi ha dos camins. Intentarem seguir el millor camí, sobretot, important. D'acord. Alguna cosa a l'actualitat a comentar o passem al tema de Rubí, la nova Creu Alta i tot això? Vale. Endavant, Miquel, passem al tema del Rubí, sí. Andreu, tema Rubí. Sí jugarà a la nova Creu Alta, no jugarà a la nova Creu Alta. Què passa? Por favor, explícanoslo. A veure. Doncs, com us avançava aquest dimarts al matí, el Rubí va accedir a aquesta fase inicial de la Copa del Rei, on els equips de la Lliga Elit es troben amb els peixos grossos de primera divisió. I em va sortir amb una de la... Li va tocar la grossa, per dir-ho d'una manera, perquè es trobarà davant l'Atlètic de Bilbao. I el problema, d'allà venia l'article d'aquest dimarts, que les seves instal·lacions no compleixen els requisits que demana la Copa del Rei per tal d'acollir aquest partit. Sí. I la possibilitat de que la nova Creu Alta fos escenari d'aquest partit tan històric pels rubinencs, l'oportunitat era grossa. També a la carrera s'hi va afegir l'Estadi Olímpic de Terrassa, que també compleix els requisits de la competició, però just després del sorteig, el consistori del municipi del Vallès Occidental ha anunciat que posen mans i mànigues per aconseguir tot allò que li falta a Can Roses per poder acollir el partit davant l'Atlètic de Bilbao. O sigui que sembla que l'opció de que Sabadell aculli aquest partit sembla que va a la baixa. Si acabés passant, si l'Ajuntament de Rubí no aconsegueix implementar tots aquests requisits, la coincidència voldrà que l'any 2005 a la nova Creu Alta va ser cedida perquè l'Hospitalet jugués contra també l'Atlètic de Bilbao, un partit de la Copa del Rei. O sigui que es pot juntar, en cas que passés, es podria juntar una curiositat bastant significant. Però com dic, ara, a veure, el Rubí se suposa que jugava a la nova Creu Alta, ara se suposa que juga al seu camp. Bueno, pero ¿esto qué es? ¿Pero esto qué es? Por favor, no acabo d'entendre. O sigui, acondicionaran el camp? Ara ho poden acondicionar? Per una setmana no podien. Sí, un dels requisits que preocupaven és la il·luminació, que té Can Roses actualment, que no s'ajusta al que tenen els de primera o fins i tot primera rep nosaltres amb els LEDs. I també per tema d'assistents del públic, de les instal·lacions, i deien també del tema gespa, que és un altre tema que tocarem també en un futur aquí al Sentiment Arlequinat per l'afectació que tindrà la nova normativa de la Comunitat Europea, però això ho comentarem més endavant.
Opinions, nois, sobre tot aquest embolic? Que sí, que no? Un estadi, un altre? Sí, Andreu, molt bona dada, la de l'Atlètic Club a la Nova Creu Alta. La veritat que no recordava i sí que és veritat que bueno, l'Atlètic pot assistir 2 partits de Copa del Rei a Nova Creu Alta, és una dada molt, molt bona. A nivell personal i ja postulant la meva figura cap a un futbol més de barri, de poble, en aquest cas, de ciutat, no? El futbol humilde, el futbol modesto, sí que és veritat que a nivell personal prefereixo que jugui al camp del Rubí. Crec que és l'essència de la nova Copa del Rei, el nou format acertadíssim, sota el meu criteri. I sí que és veritat que si s'han de fer petits, s'ha de condicionar d'alguna manera l'estadi i és possible, sempre optar per jugar al camp de l'equip petit. En aquest cas, recordem que el Barça va jugar a Copa del Rei al camp del Cornellà. També dir, les condicions tampoc eren les millors. Per tant, bueno, confiarem en que el Rubí pugui acondicionar o la federació pugui donar alguna petita avantatge o benefici per nivell de que és un club realment petit de Lliga Elite. Recordem que no es guanyen la vida la grandíssima majoria i que puguin haver aquesta oportunitat com és rebre a un rei de copes, uno de tantos, i en especial de la Copa del Rei, a Rubí. Una fita impressionant i que no s'hauria de veure no atacada, però sinó condicionada per aquest fet del camp. Cal destacar que hi havia molta presència enlaquinada en aquell partit entre l'Hospitalet i l'Atlètic. Tinc aquí unes dades, que és que l'entrenador de l'Hospitalet era Ramon Mollà, el porter de l'Hospitalet, Sergio Morán, havia jugat al Sabadell, o jugaria, Pep Pagès jugaria al Sabadell, Òscar Sierra jugaria al Sabadell, també tenim el golejador d'aquell partit, que va ser el senyor Quique Cárcel, que estava o va estar al Sabadell, Toni Mora també va estar uns anys després al Sabadell. Bueno, la veritat és que Ramon Moya es van portar Raúl Prades també. El primer golejador que jo vaig veure a la Nova Creu Alta amb el Sabadell també estava en aquell Hospitalet. Per tant, va ser molt curiós que juguessin a la Nova Creu Alta, que tinguessin un entrenador que després estaria al Sabadell. No sé, és com que els va agradar Sabadell. Sí, jo vull afegir l'opinió que ha ficat en Pol, molt a favor de que els equips petits rebin el seu camp, que habitualment en aquestes categories és petitó, a un rival com de primera divisió, com el Bilbao, València, com va passar amb el Llagostera ara fa uns anys. M'agrada veure aquests partits perquè tenen aquest atractiu, no? de pobles de menys de 1.000 habitants, acollint uns Barces, Madrids, rivals europeus del màxim èlit. Alguna cosa a comentar, Joel? Que potser... Sí. A veure, no, jo penso el mateix que l'Andreu i el Pol. Crec que aquesta copa, bueno, a mi Rovira no m'agradava molt, però crec que va ser un encert fer aquesta copa, perquè l'equip gran sí o sí jugui al camp del petit. I han sigut molts anys ja que sempre un equip petit ha donat la campanada, per dir-ho així, i s'ha carregat un favorit. A vegades ha sigut el Bilbao, l'Elche, el Deportiu moltes vegades, i jo vull dir que el Rubí, si juga a Can Roses, porten 19 partits sense perdre al seu camp. I crec que el Bilbao serà un partit molt complicat si juguen allà. Perquè no té sentit que jugui a Sabadell ni a Terrassa. Per mi és que jugar a Rubí. És una oportunitat d'un entre amics, es pot dir, que vingui el Bilbao. Sí, i tant. Alguna cosa més a comentar, nois, o passem a parlar del femení? Res més a afegir sobre el tema Rubí i Copa del Rei. Vale, doncs fem un incís sobre el femení, que ens queden 7 minuts de reunió. Femení, una victòria i una derrota. Per part del juvenil del femení va caure derrotat
amb el Vic Riu primer per 3-2. 3-2, 3-1. No tinc ara mateix la dada. I per part del primer equip femení sí que ho sé del tot cert que va guanyar, en aquest cas, sí, 3-2 amb el Vic Riu primer i el primer equip femení un gol menys, però 3-1 davant el Camparellada, que venia com a líder. Ojo, I a més tenim presència del femení en l'esperat importantíssim Sabadell Deport, perquè al descans del partit, què passarà, Andreu? Què passarà? Volem saber-ho. Doncs es farà grossa, ja que la Valero s'ha encarregat a través d'aquest patrocini i no és una cosa recent, ja es va, segons Esteve Porcelles, l'encarregat de Valero, va declarar a Ràdio Sabadell que ja és un encàrrec que fa anys que dura, aquesta rèplica que s'ha fet de la Copa de Reina, que tornarà a les vitrines del Centre Esport Sabadell i es faran un anunci super gran a la gespa amb la presència de les 200 jugadores de futbol base i les categories més altes del futbol femení arlequinat i atenció també membres del 2003 de jugadores que van ser les campiones d'aquesta Copa de Reina i que presentaran aquest acord d'una manera que trobo excel·lent i que sigui el principi de moltes coses maques que visquem amb aquest acord Valero-Sabadell. O sigui que ho celebro molt, aquest anunci de la Valero s'encarregui de recuperar aquesta copa que va desaparèixer misteriosament i que torni d'aquesta manera al costat de les trofeig del nostre club. Sí. I, a més, que és un dels més importants que s'ha aconseguit entre clubs. El Sabadell, sí. O sigui que se li ha de donar molt de valor. Molt de valor, sí. Nois, Pol, Joel? Doncs sí, com diu l'Andreu, és un dels trofeus més importants que s'ha aconseguit a la història d'aquest club. Se li ha de donar el valor que es mereix i relatiu a l'anunci que es farà, em sembla un anunci excel·lent, també necessari de fa temps, no és nou d'ara. I la iniciativa de presentar-ho a camp a les jugadores i sobretot les membres d'aquell equip guanyador de la Copa del Rei, repetim, de la Copa de la Reina, en aquest cas. Recordem que el Sabadell és campió de la Copa de la Reina 2003. És a dir, no és poca broma, per tant la presentació em sembla adequada a les característiques del trofeu i també agrair i també comentar la gran tasca de Valero, que des que ha entrat, a part de posar nom a tots els femenins, està impulsant el col·lectiu femení dintre del Sabadell d'una manera com feia temps requeria. Sí, tant. Això és molt important. Joel? És un bon pas, com heu dit, que la Copa de la Reina que es va guanyar el 2003 torni a la Creu Alta davant d'un equip com és el Depor, que també és campió de Copa. Jo crec que és bonic i també Valero donar-li les gràcies també per tot el que està fent. Encara que jo m'agradaria veure els femení algun cop a la Creu Alta, com ja he dit moltes vegades. Perquè crec que l'Olimpia es queda molt petit. Això espero. Sí, m'encantaria. Vale, doncs, si no teniu cap altra cosa a comentar... Vull afegir les meves sensacions del Sabadell Camparellada. Sí, d'acord, endavant. Doncs vaig. Soc molt optimista després de veure el gran partit que vam fer, sobretot la segona part, que és quan vaig poder ser-hi, ja que vam mostrar confiança total entre totes el cop que van rebre, no? Amb el 2-1 que el Camparellada va començar a retallar distàncies quan s'acostava al final del partit i podia créixer aquesta inquietud d'aviam si empaten, no? Però no ve aquell moment de patir, com a vegades dius, ostres, això no pinta gaire bé. No. Ho van saber focalitzar, van saber acabar el partit amb el tercer, poc després, d'una manera boníssima, i destacar que l'1-0, l'encarregada d'obrir la llauna, va ser Carla Cituno, que la setmana passada ja us en vaig destacar el fitxatge. També
el fet més important del nou equip que s'ha fet al femení, que és el gol, que les ajudarà a tenir aconseguir l'objectiu amb més facilitat, Vale. que esperem que sigui l'assoliment de la categoria i, si pot ser, l'ascens. Vale. Doncs concluïm ràpidament amb el futbol base. Futbol base, empat del filial al camp del Can Vidalet, empat del juvenil al camp del Platges de Calvià. Opinions? Ens queda un minut. Bueno, a mode de resum de tots els resultats, hi ha de millors i de dolents, hi ha grans partits com el del Barça o com el femení, juvenil femení, si no m'equivoco, que segueix líder amb resultats increïbles. Bueno, sembla ser que la base arlequinada comença a arrencar una miqueta amb grans resultats, sobretot mostrant no només els resultats, sinó que s'està competint. I tant. Vale, alguna cosa més a comentar, nois? Sí, afegir, si hi ha temps, Sí. el CES Inclusiu va tancar aquest cap de setmana la pretemporada van el Magic Dream Team a Noia, a Olímpia. I aquest cap de setmana es durarà el tret de sortida a la WeLeague, on l'Inclusiu A s'enfrontarà al D-Sport i el B a la Digiga de Gavà. Un cop finalitzi la jornada, podreu consultar tota la informació de l'A i el B a la nostra web, amb resultats i tot allò que hagi succeït en el debut de la segona temporada del CES Inclusiu a la WeLeague. D'acord. Doncs moltes gràcies, companys. Ens trobem a la propera setmana al podcast número 11, capítol número 11 del nostre podcast amb Arlequinats a la pell. Amb el Sabadell a la pell. Honor!